Bé, bon dia a tothom. Us donem la benvinguda a l'escola, aquesta jornada RELIC 2017 sobre espai públic i religió. En primer lloc, excusar l'absència de la subdirectora Magda Castro, que havia fet la presentació d'aquesta jornada. No ha pogut, per un petit incident d'agenda d'última hora. Jo soc en Lluís Ràfols, el cap del Servei de Formació Contínua Professionalitzadora. I també excusar l'absència del director general, que havia de presentar també la jornada, el senyor Enric Vendrell, i en el seu lloc ens acompanya l'Isabel Escandell, que és la subdirectora general d'Afers Religiosos. Com ja sabeu, bé, heu vist el programa, l'objectiu de la jornada que l'escola fa, que la Direcció General d'Afers Religiosos fa en col·laboració amb l'escola, és fer difusió dels resultats del projecte RELIC sobre les expressions lingüístiques a l'espai públic català. Un segon objectiu és donar a conèixer eines de gestió per a l'ús de l'espai públic per part de les entitats religioses, i un tercer objectiu és presentar la guia per al respecte de la diversitat de creences a la via pública. Un cop repassat això per part de l'escola, només això, agraïs-vos que hagueu atès la jornada, la vostra presència aquí a la jornada d'avui. I passo la paraula ja a la Isabel Escandell, la subdirectora, perquè us faci la presentació més detallada de la jornada.